L'aparell locomotor és l'aparell encarregat del moviment del cos. Gràcies a l'aparell locomotor podem moure el cos i d'aquesta manera desplaçar-nos. Està format per dos grans tipus d'elements, els ossos i els músculs. El sistema esquelètic és el suport passiu del cos, format per ossos, articulacions i lligaments. Els ossos, que en funció de la forma poden ser llargs, com el fèmur, plans, com l'omòplat, curts, com els tarsians, i regulars, com les vèrtebres. Hi ha diferents tipus d'articulacions, les articulacions fixes, com el crani, semimòbils, com els omòplats, o mòbils, com la pelvis. Els ossos tenen tres funcions: donar forma al cos, protegir els òrgans delicats com l'encèfal i el cor, i fer possible el moviment. El múscul és un òrgan contràctil format per teixits musculars, nerviosos i sanguinis, que permeten els moviments de la força, elasticitat, cardíacs, respiratoris, peristàltics, i estan enganxats als ossos per tendons. A tots els moviments intervenen dos músculs: el múscul agonista, que treballa la contracció i provoca el moviment, i el múscul antagonista, que treballa en relaxació i permet recuperar la posició inicial posteriorment. Hi ha tres tipus de musculatura: l'esquelètica o estirada, que està unida als ossos, visceral o llisa, que es troba a la paret dels òrgans, i la cardíaca, que es troba al cor. El múscul més fort que podem trobar al cos és el cor. El cor, tenint en compte que batega unes 80 vegades per minut, en un dia batega unes 115.000 vegades. L'artritis és la inflamació d'una articulació caracteritzada per dolor, limitació de moviments, inflor d'articulacions i calor local. En alguns casos, l'artritis pot ser deguda a una infecció de l'articulació, generalment per un bacteri, però en la majoria dels casos la causa és desconeguda. Els símptomes són inflor i dolor de les articulacions, que millora amb els moviments i empitjora amb el repòs. L'artrosi és la malaltia reumàtica més freqüent. Es sap que Espanya la pateix fins a un 16% de la població major de 20 anys, amb prevalència entre les dones. És una malaltia produïda per l'esgast del cartílag, un teixit que fa d'amortidor protegint els extrems dels ossos i que afavoreix el moviment de l'articulació. L'osteoporosi és una malaltia dels ossos que condueix a un major risc de fractura. En l'osteoporosi, la densitat mineral òssia està reduïda, la microarquitectura de l'os es trenca i s'alteren la quantitat i varietat de proteïnes en l'os.